Aquest instrument és una arpa importada de la Xina que es diu guzheng. El toca deliciosament aquesta jove xinesa durant la jornada de portes obertes de tallers culturals, organitzada amb motiu del Dia dels Instituts Confuci. Un dels tallers amb més afluència de públic ha estat el de la cerimònia del té. El té buena, el té jazmín, el tiempo de infusión máximo 30 segundos o 50 segundos. La cultura xinesa ara tira molt, no? Pel país, no? Que és un país que s'ha obert en els últims anys, no? I hi ha molta gent d'aquí que té interès d'anar a veure una miqueta més del que des d'aquí ens arriba, no? I això és una oportunitat més per acostar als barcelonins, no? La cultura xinesa. I la cultura xinesa no només és menjar, ni kung fu, són moltes més coses, no? Des de l'arquitectura, la dansa, la cal·ligrafia mateix, no? La llengua mateixa, l'escriptura, és tot un món. La jornada s'ha celebrat a les instal·lacions del Centre Cívic Golferix i han participat barcelonins de totes les edats que han vist que la cultura xinesa també té punts d'unió amb la catalana. Penso que ens assemblem en moltes coses, i amb els xinesos sobretot, en què són gent molt oberta. Encara que a nosaltres ens sembli que no, són gent que els agrada molt estar al carrer, menjar, la família, sí, són coses que mediterràniament, no? Nosaltres també som així. I una de les coses que ens fa més diferents és que a vegades no sabem interpretar-nos bé, perquè els xinesos no són del tot directes com podem ser nosaltres. L'Institut Confuci de Barcelona és una entitat sense ànim de lucre que es dedica a la difusió de la llengua i la cultura xinesa a la nostra ciutat.